Hola, doncs en un dia com avui, moltes felicitats als nens que van néixer prematurament i a totes les seves famílies. Moltes felicitats, de tot cor. Bueno, pues yo soy la limpiadora de la unidad y solo deseo a los papás muchas fuerzas y muchos ánimos. Felicidades, bebés. Benvinguts al món, moltes felicitats. Hola, petits valents. Moltíssimes felicitats, perquè avui és un dia super especial per vosaltres. Moltes felicitats en el vostre dia. Avui és el dia del nen prematur i volem felicitar a tots els petits que han nascut abans d'hora. Perquè són molt valents. Felicitats!